Bon dia. La nena que m'ha tocat es diu Minu Tawari i viu a la Índia, a Udaipur. Té 2 germans. El seu germà gran té 6 anys i la seva germana petita té 3. Fa els anys el dia de la independència de la Índia. Hola, bon dia. Em dic Willy i us presentaré el conte. És una nena que es diu Ostelinda i viu a Hostafranc. Hola, soc la Lupi, soc antropòloga i he viatjat per molts llocs del món. L'últim lloc que vaig viatjar va ser a Belgrad i vaig conèixer un nen que es diu Stefan. Quina pena que va tenir que anar a Barcelona perquè allà hi havia molts problemes. Hola, em dic Adam i el nen que us presentaré avui es diu Eneide. Ve de Guajarani. Té un poble de l'Amazònia on estan la seva família y ell. Hola, soy Bárbara y hoy les vengo a presentar a la nena que me tocó. Se llama Ostelinda. Ella es gitana y catalana. Hola, em dic Alicia i avui us presentaré aquest llibre. Ell es diu Hassan i viu a Nador. És una ciutat del Marroc que està situada entre el Mediterrani i el Sàhara. Ell està acompanyat de 8 germans, 4 nois i 4 noies, el seu pare i la seva mare. El seu pare treballa amb una tenda que és... Hola, em dic Aleix i avui us presentaré un llibre que parla d'un noi que es diu Hassan. Ell té una vida molt tranquil·la i va a 2 escoles, la corànica i la normal. Bon dia, soc la Benit i avui us presentaré un nen d'un país que és una illa. El nen es diu Takao, és del Japó. La seva vida és contenta però una mica trista. Hola, em dic Guillem. Soc historiador i he fet un viatge a Benín, exactament a Bolxicón. Hem vist la vida d'una nena que es deia Lenezo. Va néixer a Porto Novo. Comptant la seva família són 22 germans. A casa seva no tenen aigua corrent. Us explicaré un dia de la seva vida. Ella es desperta a les 7 del matí. Va a l'escola amb tots els seus germans. Hola, em dic Yaritza i vaig anar a viatjar a Dobiró, on hi ha un nen que vivia ahir. Quan era petit, ell no sabia que existien més països i continents, que només existia a Àfrica. Es va tenir que mudar a Gàmbia per motius dels seus pares per treballar. A ell li agradava molt caçar, Hola, avui us presentaré el llibre que m'ha tocat. La noia es diu Nancy, viu a Bolívia, Chocobamba. Té una família i que el seu marit es diu Alfonso. Els seus fills, Daniel i Àlex. Tenen 4 i 3 anys. Hola, em dic Maram i avui us explicaré la història d'una nena que es diu Míriam Eneide. Aquesta nena va néixer a l'Amazònia. Hola, em dic Martí i avui us explicaré la vida de la Minu. És una nena que és de la Índia i que té 2 germans. El germà es diu Rasuch i la germana es diu Heta. La casa de la Índia els agrada molt el blau i per això pinten les portes blaues i les parets. I quan volen anar al lavabo no tenen pica ni lavabo i es renten amb la mà esquerra. Quan se'n van al col·le... Hola, em dic Evat i us explicaré d'una nena que es diu Buixara.
La Buixara té un germà petit que es diu Munir. La Buixara té 10 anys i en Munir té 5 anys. El seu oncle, Omar, deia que molts turistes venen a l'aeroport per veure. Hola, sóc antropòloga i em dic Àfrica Blanco Esculler. He viatjat per molts llocs i un d'aquests és Jalum. Vaig anar amb uns amics meus a viatjar a Jalum. Vaig conèixer una nena que es deia que vivia a Jalum i es deia Shafiq. Hola, em dic Sofia i avui us explicaré la vida de Hassan. Ell ve de nadador d'una ciutat al Marroc. Ell i el seu germà gran ajuden el seu pare a la botiga. A la botiga del seu pare hi ha jalebi i babutxes. Babutxes són com sabates de cuir. Hola, sóc el Sami i diré coses d'una nena que és d'un conte. El conte me l'ha donat la meva professora que es diu Teresa Soler. El llibre va d'una nena que és del Salvador, que va néixer en Sant Salvador. Bon dia, em dic Lila Puig Moreno i a mi m'ha tocat El Salvador. El Salvador està situat a l'Amèrica Central. Ara us explicaré la vida de la Fàtima Vanessa Dabson Ramos. La Fàtima Vanessa Dabson Ramos té una germana petita que es diu Tatiana. El Salvador es va fundar l'any 1525. I sabeu qui la va fundar? Doncs la va fundar el capità espanyol Gonzalo d'Alvarado. Al Salvador hi ha un pont que està sobre d'un riu que es diu el pont sobre el riu Lempa. Un volcà que es diu el volcà Izalco. Allà... Hola, em dic Júlia i ara us diré de què tracta aquest llibre. El llibre tracta de dues nenes que es diuen Montserrat i Dana, que són amigues de correspondència, que vol dir que són amigues que es manden cartes. A la meva mare amb el col·legi li van fer això per practicar l'anglès, que és que et donen la direcció d'una persona desconeguda d'un altre lloc i vas enviant cartes i així. Elles són amigues de correspondència, però la Montserrat decideix que vol estar un any, que vol passar un any a la seva amiga de correspondència, Dana. Hola, em dic Cara Soriano Bové. Soc antropòloga i ara us explicaré la vida de la Montserrat als Estats Units d'Amèrica. Als Estats Units d'Amèrica, el planisferi està situat aquí. Això sí, enyora molt el seu gos preferit, el Tico, a la seva cosina, la Mercè, i els seus avis. La seva vida ha canviat molt de Girona. En comptes de tenir un germà com té allà, ara en té 3. El Derek, que té 12 anys i fa 7è, que aquí a Catalunya, en comptes de dir 7è, diem que fa primer d'ESO. La Dana, l'amiga de correspondència, que té 10 anys i fa quart, i l'Alice, que té 6 anys i fa primer. El seu pare americà, en Ken McKinsey, se'n va... Bon dia, em dic Cecília i avui us explicaré la història d'un nen de Japó que es diu Takao. Al Japó, el Takao es desperta a les 7 del matí per anar a l'escola. I a l'escola, a primera hora, el dilluns, fan educació física, que juguen amb una bola molt gran i li fan portar unes coses al cap de color. Hola, em dic Martina Manal Garcia i avui us explicaré el llibre de la Fàtima Vanessa, que viu a El Salvador. Ella va néixer a Sant Salvador i té una germana petita que es diu Tatiana i té més o menys 3 anys. Ella va a l'escola i s'aixeca a 5:15 del matí. Després... Hola, bon dia. Em dic Milla Han Sidi i soc antropòloga. Avui us explicaré sobre una nena que es diu Nancy Arispe Cornejo.
és de Bolívia i viu amb el seu marit, l'Alfonso, i el seu fill, el Daniel. Ells tenen de menjar, de beure, de vestir-se i de dormir tranquil·lament, però segueix sent un país una mica més pobre que Espanya. Bon dia. Es diu Eric Peder Nilsson, de 10 anys, és de Noruega. Els seus pares estan divorciats. Viu a la granja Dottestan. Bon dia, em dic Margarita, tinc 10 anys. Vic a Barcelona, els meus pares són d'Armènia i us parlaré d'un nen que és de Noruega, es diu Eric, té 10 anys. Té 3 germans, un és d'Esgau, té 15, la Jenny té 12 i el Martín té 8. En Eric i els seus germans no tenen el cabell tan gros com diuen que tenen els noruecs. Allà, als cèntims, diuen... Hola, em dic Eric, el meu pare és de Galícia i la meva mare de Catalunya. Avui us parlaré d'una nena que té 3 germans a Islàndia i viu a Reykjavik. Són 3 germans,